com estàs? Bé? Quan només érem 10 persones, la Sílvia ja formava part des dels inicis amb nosaltres. I això va ser perquè des de la direcció, amb en Jordi Cuixart, el president, al capdavant, doncs consideràvem que les empreses hem de ser corresponsables del que passa a la nostra societat i sobretot intentar millorar-la. Arenau ens va trucar al Siltaina de la Fundació Atendis, on jo treballo, perquè ells ja tenien aquestes persones contractades i tenien molt clar que s'havia de fer un estudi sobre quines noves tasques podien fer. Arenau volia que aquests llocs de treball estiguessin més consolidats i que fossin més imprescindibles. Es va veure com tasques que eren molt tècniques, com per exemple doblegar plànols de l'oficina tècnica, ells han acabat podent doblegar-los i ordenar-los i portar-los ja directament a muntatge per poder muntar, per exemple. O en el tema de comptabilitat no només ja passar un salvarant, sinó també detectar aquells casos que eren més difícils, també aprendre a utilitzar els percentatges per poder fer un descompte, coses així. Hola, Sílvia. Què podries fer un moment, sisplau, aquí a recepció, substituir-me? Molt bé, gràcies. Doncs no ha estat gens difícil la incorporació d'aquestes persones. Principalment vam buscar tasques que puguin realitzar sense cap mena de problema i així va ser. I ràpidament tots els altres treballadors ho van acceptar perquè també comparteixen aquests valors que té l'empresa. Imprimir planos és una feina complicada, però ho faig molt bé. Quan estan les caixes blaves que li queden més peces, jo ho col·loco i els nostres companys ho agafen i ahí construeixen màquines. Els primers dies estar aquí m'equivocava o perquè no m'ho coneixia bé. Ara pràcticament no m'equivoco perquè ja pràcticament m'ho coneixo bé tot. Tota la resta de persones que estaven al voltant d'ells, d'aquests treballadors, van tenir molta predisposició amb aquest projecte. Això va facilitar tot el procés. Simplement calia adaptar una miqueta el llenguatge cap a un llenguatge més fàcil, unes instruccions molt clares, molt pautades, i els resultats han estat els que són capaços de fer moltes més tasques de les que estaven fent en un començament. Hola, Joel, quan acabis de repassar els cargols, hem dit als elèctrics que se'ls ha de posar canal. Les que faltin? Doncs aquestes persones ens aporten a nivell professional exactament el mateix que qualsevol altra persona, cadascú dins les seves tasques. I a nivell humà, doncs, venen amb una alegria cada dia a treballar que, vulguis o no, això es contagia. Tenir una política de promoció interna en la que intentem que cada persona arribi al màxim de les seves capacitats. Nosaltres pensem que és la cosa més normal del món, no? Pensem que a l'empresa som un 100% de persones i l'ideal seria que tant a la societat com a l'empresa com a la resta d'activitats aquest 100% de persones que en formem part estessin presents, no? Amb el tema dels discapacitats jo trobo que és una verdadera llàstima el fet que no es vegin. Sembla que estiguin excloïts de la societat. Per tant, nosaltres a nivell d'empresa intentem complir el 2% i acostar-nos a el que seria lògic. Si hi ha un 4,4% de persones amb discapacitat, doncs anem intentant cobrir el 2% i intentar pujar, dintre de les nostres possibilitats i limitacions. I també penso que és una llàstima que el 75% de persones que tinguin discapacitat tinguin que treballar en centres especials. Jo als 40 anys vaig patir la malaltia del càncer, vaig tenir el primer càncer, el qual em va privar de poder treballar. Jo soc administrativa, estava treballant d'administrativa i amb aquesta malaltia vaig haver de deixar la feina. Llavors es va tornar a repetir aquesta malaltia per segona i per tercera vegada. L'he patit 3 vegades. La meva vida en aquells moments es va enfonsar. Enfonsar-me per què? Perquè
vaig perdre la feina. No em van deixar, em van treure el carnet de conduir. Bueno, pràcticament ho vaig perdre tot. I de cop i volta tot ve arran d'un desprendiment de retina que vaig tenir quan tenia 18 anys, és a dir, en tinc 43. Tot ve aquí arran d'aquest desprendiment i després d'aquest desprendiment van venir més seqüeles. Companys m'ajuden molt, el tema per mirar descripcions, a l'ordinador també m'ajuden molt. Quan els necessito per saber algun codi o algun preus, tot això, doncs, m'ajuden. Jo tinc una malaltia inflamatòria intestinal i m'impedeix fer depèn de quin tipus d'activitats. Jo fa molts anys que me van detectar, tenia 17 anys, i quan me van detectar me dedicava professionalment, o me volia dedicar professionalment a un altre tipus de professió, que era més de meus esforços físics. Ho vaig intentar de seguir fent-ho, però al final no vaig poder. Me vaig dedicar a formar-me més a la rama administrativa i al final estic en una oficina fent de comercial interna i va molt bé, així no m'impedeix res. Quan tenia 20 anys treballava a la filatura i em vaig enganxar la mà i em vaig enganxar els dits, vaig quedar sense tendons i no tinc tacte i vaig tenir que deixar de treballar allà perquè no em donaven cap opció d'una feina digna, no? Jo personalment, jo crec que és una cosa d'admirar i que està molt bé perquè realment és donar una oportunitat a una persona que ha tingut unes dificultats molt grosses i jo me'n sento orgullós de que puguem tenir gent així i que els puguem ajudar i ells ens ajuden a nosaltres també. A nosaltres el fet d'incorporar persones amb discapacitat no és que ho fem perquè ens donguin un 75% d'abonament o de subvenció de la Seguretat Social, sinó perquè penso que milloren l'esperit d'equip, fan que l'empresa sigui més solidària i, en certa manera, l'ADN de l'empresa canvia i canvia d'una manera que almenys a mi m'agrada molt. Doncs les principals dificultats que ens trobem quan comencem un procés d'integració, sobretot és la por que tenen les persones a treballar amb altres tipus de persones que tenen unes característiques especials, com les persones amb discapacitat, que no deixen de ser persones, però que sí que necessiten una atenció especial o al principi molt propera. Sí, perquè al final el José María no deixa de ser un treballador més de l'equip, no? És un engranatge més, si nosaltres som 90 i poques persones, doncs el José María és un més d'aquest engranatge, no? I al final has de trobar-li una feina que sigui adequada i que al final aporta valor també a l'empresa, perquè fa una feina que si no l'hauria de fer una altra persona, no? O sigui que al final és com direcció de pensar estructuradament com incorporar aquesta persona dintre l'equip. Ell ve 2 cops a la setmana, dilluns i dimecres, llavors jo el dia d'abans, en cas de dilluns ho preparo divendres, li preparo la seva feina, li deixo a la seva cubeta que té allà i ell va fent la feina. Si té algun dubte m'ho pregunta, jo li ajudo i res, va fent carpetes, va al banc, va a correus, fa bastantes coses i abans de deixar la feina on toca em pregunta si està bé, jo comprovo que estigui bé i així ho fem. Jo he fet un llistat de tarees, com aquesta, i aquesta llista és una llista de tarees que fas en amat.
s'equivoca igual que altra persona, ni més ni menys, o sigui, tots ens podem equivocar i clar que té els seus fallos, però normalment la seva feina la fa correctament perquè sap que a part treballa amb documents originals o contractes que amb tot això ha de tenir molta cura i ho fa bastant bé. Quan necessito ajuda la pido, també soc una persona sociable i m'agrada molt treballar amb un equip molt competent, que treballa molt bé. Formo part d'un equip molt bo, estic satisfet en la meva tasca i faig bé les servies que em donen. Bueno, a nosaltres ens aporta molta frescor, una ironia molt fina, molt diferent. És un noi que al final, no sé com explicar-ho, però t'aporta aquesta sinceritat que a vegades es troba a faltar una mica a les empreses, no? I aquesta manera de parlar sense filtres que a les empreses no es dona gaire, no? A vegades, l'anècdota sempre jo, quan surto d'una reunió general, el primer que li pregunto és amb ell. I et pot dir des que has estat a punt de dormir fins que s'ho ha passat bé, no? I al final és el feedback més directe i més sense filtres que tenim a l'empresa.